27 punts i 30 centèsimes. Continua penúltima. I és el torn de l'Espanyola. Amaya Cardeñoso, penúltima participant d'aquesta sèrie. Quarta classificada abans d'oferir-nos aquest exercici amb les masses. Hauria de fer un exercici sublim per intentar amoïnar la tercera classificada, intentar aspirar a medalla. Dues alçades diferents en l'enlairament de les dues masses. La recepció perfecta ara. I aquesta amb el peu, impressionant. Màxima dificultat ara. Tan perfecta aquesta última recepció, quina llàstima. Havia completat un exercici excel·lent Amaya Cardeñoso i en l'última recepció se li ha escapat un pèl una de les masses. Havia fet moviments de gran mèrit i al final ha espatllat una mica la seva actuació. Aquesta aturada dificilíssima amb el peu dret. ...9.35, la nota parcial de Cardeñoso en aquesta prova de les